i comencem un nou programa del Districte 21, avui carregat de seccions. Ja podeu agafar les crispetes i el refresc perquè també parlarem de les noves estrenes del cinema. I acabem amb una novetat, una nova col·laboradora del programa. Això significa una nova secció. El Districte 21 tornarà a comptar amb la secció de psicologia, este cop amb la psicòloga Doina Guerta. Us la presenten en breu. No marxeu! I continuem amb més seccions, ara la de cinema, amb Jordi Curto, que ens porta les estrenes més esperades per este mes de novembre. Què tal, Jordi? Com bé. Veus aquestes estrenes? Venen fortes? Què vol dir? Bueno, a veure, hi ha de tot. Jo sempre hi ha de tot. Jo sempre dic que al cine sempre hi ha tot. Entonces, es depèn de com tu prens, no? Dic, positivament o... saps? Jo soc més d'un... Però sí. Jo crec que hi ha, durant este mes de novembre hi ha dos, tres estrenes que són, sobretot, penso en dos, sobretot una per a joves, que és la de, que vindrà més endavant i en parlem més un altre dia, que és la de la nova pel·lícula Els Juegos de l'Hambre, que és feta, per a ja jovent, i després Napoleón, que és cap a finals de mes, que és la gran pel·lícula, segurament, d'este mes. Però, bueno, mentre ens pues, entretenim en altres pel·lícules, que tampoc estan malament. Que, bueno, una d'elles també, el títol és divertit, ja, ara ho veurem, no? Anirem parlant. Bueno, ja la primera, m'ha fet gràcia perquè abans has fet la bueno, fora de càmeres has fet la imitació i ara et demanaré que la tornes a fer, no? No. Perquè pues, bueno, t'ha sortit molt bé. Ensamen aquel, ensamen aquel, és que jo vinc d'aquell temps, saps? Jo vinc del temps d'Eugenia, dels casets, de reproduir casets a casa, no? Xistes, com dius tu, de tot tipus, hi havia alguns millors, altres pitjors, i que, en certa manera, ell sempre ha explicat que ell el que feia era recopilar un munt d'acudits, no? Si hi havia gent que anava a ell i li deia, mira, tinc un acudit, no sé què, ell s'ho apuntava i després ell feia la seva reinterpretació, no? I ara, justament, surt una pel·lícula. Sí. Però aquesta pel·lícula, jo l'he vist el tràiler, potser... No està enfocada més a la part còmica, sinó a la seva vida, no? Sí, és una espècie, seria una espècie de biòpic, no? On més aviat, jo crec que l'interès de la pel·lícula és veure l'home que hi ha detrás del personatge d'Eugenio, no? I jo crec que la gràcia serà saber coses de la seva vida que no eren directament quan ell s'assentava a la cadira i es ficava a contar acudits, no? És la seva part personal, en certa manera, privada. Jo crec que pot estar bé, també s'ha de dir que el director és David Trueba, que en certa manera és un director que té un nivell doncs, molt, molt bo i que jo crec que això ajudarà que la pel·lícula doncs, sigui interessant. Sí que és veritat que té un marge d'edat de la gent de més de 40, no? Perquè som els que sabem qui era Eugenio. En aquell temps érem petits i ho escoltàvem, no? Clar, tu ho has viscut, no? L'època d'or d'Eugenio. Sí, els 80. Clar, al veure el tràiler, quina va ser la teva reacció? Realment tenies molta curiositat de saber com... Tinc curiositat per saber coses que no se saben d'ell, no? I després també, segons diuen, perquè vaig veure com una petita entrevista a David Trueba al programa, crec que de Buenafuente, si no m'equivoco, el David Verdaguer, no? El David Verdaguer és l'actor que fa d'Eugenio, no? I pel que s'entén, no és una còpia d'ell, sinó que ha adaptat una mica a la seva manera de ser i sobretot d'actuar a el que és el personatge d'Eugenio. Jo crec que estarà prou bé, però sobretot el que diem, la gent que tinguem una mica de nostàlgia d'aquells anys i d'aquells... Perquè, clar, era un monologuista, o sigui, és el que ara està molt de moda, el tema stand-up americà o de monologuistes, això és el que... Això era el mateix, però als anys 80. O sigui, això en aquell temps ja n'hi havia este i potser Gila. Gila era un altre també humorista d'aquest estil de monòleg, no? I la veritat és que, bueno, és un... Els que en aquell temps eren petits mos feien gràcia, clar. Clar, és una manera, no?, també d'explicar que detrás de l'humor hi ha una persona, no?, i té una vida. Sí, hi ha els seus problemes, me sembla que també tenia problemes a vegades de tema depressius i coses aquestes, vull dir que era una persona complexa, més enllà del que, clar, tu el veies i tenia com un rictus una mica serio, evidentment no se'n ria ell mateix del que contava, no?, però era molt seriós i això, clar,
era el contrapunt a l'acudit. No? La gent reia molt, però ell se mantenia un rictus molt, molt seriós i sempre anava acompanyat de, habitualment, una beguda alcohòlica i un cigarro, no? Que en certa manera diuen que el tema de l'afició que ell tenia a fumar és el que li va causar, crec que va ser, si no m'equivoco, un càncer, no? Per culpa d'això. Per tant, és un paper, no? Potser per a l'actor protagonista, difícil, sí, no? D'interpretar, sí, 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 sí. Perquè jo crec que explicar acudits i més serio, i quan no és, no, la teva vocació, sí, no, ha de ser difícil. Sí, és ficar-se dins del paper. Jo crec que l'actor s'haurà ficat, evidentment, haurà investigat moltíssim la vida d'Eugeni, i jo crec que estarà bé, més que res també pel que et dic, per veure el que era l'humor dels 80, en certa manera. Estarà bé, distreta, però sobretot per a la gent de la meva edat, bàsicament. Generació 80era. Sí. També, bueno, parlant dels actors, una de les actrius que fa, crec que, de dona, del protagonista, és Carolina Juste, que també va fer un paperàs a Cites Barcelona i crec que també ha sortit, sí, a entrevistes parlant també de la figura de la dona, sí, d'Eugenio. Sí, era bastant, bastant important, perquè, de fet, Eugeni, quan comença a fer espectacle, ho fa com a acompanyant d'ella. O sigui, ella és la que canta i ell toca la guitarra. Va aprendre a tocar la guitarra per a poder acompanyar-la amb ella, i ella era, en certa manera, l'estrella, entre cometes, i ell l'acompanyant. Però va haver un viatge, o així, que ella va tindre que anar-se'n, i ell se va quedar sol i va dir, surt tu i conta acudits. O sigui que, en certa manera, la idea d'ell com a humorista va sortir de la dona, no? Del personatge que interpreta Carolina Juste. O sigui que també, en certa manera, serà una reivindicació del personatge de la dona, d'Eugeni, que també és el que diem, són personatges que queden a la ombra del personatge principal, no? En aquest cas. Jo crec que estarà bé per això, també, per saber una mica el trasfondo de la relació entre ells dos, també. Si et sembla, anem a veure una mica el tràiler per a que la gent sàpiga del que estem parlant i tornem de seguida per comentar la següent pel·lícula. Vamos a prepararlo todo a su gusto. Ahí falta la mesita y el taburete en el centro, al lado del micro. Vodka naranja en un vaso de tubo y un paquete de tabaco negro, un mechero y un cenicero. Buenas noches. Y hoy, como habrán notado, estoy muy contento. ¿Y el saben aquel? Ese tío que va a una tienda de ropa y dice, perdone, ¿tienen trajes de camuflaje? Diu, sí, senyor, però llevamos 2 anys buscándolos, ¿sabes? La morena más guapa de Sierra Morena. Eso de formar un dúo lo decía en serio. Parece tímido, ¿eh? Pero después... a los dos. Una de esas mujeres que sirve para casi todo, menos para elegir marido. Habla, cuenta tus anécdotas, a la gente le hace gracia. Digo, oiga, ¿usted domina el inglés? Digo, hombre, si es bajito y se deja. Yo no soy un buen padre. Ni tan siquiera he sido un buen marido. Yo no soy humorista. Pero hace reír a la gente. ¿Saben aquel que digo? La gracia de Eugenio es que es imperturbable. Ese es mi personaje. ¿Cómo te sientes al estar casada con un payaso? Idiota. Bueno, y continuem, no? En aquestes pel·lícules. Anem de drama en drama ara, sí, perquè la següent pel·lícula també és una mica dramàtica, no? És la Vides passades, és la coproducció entre Corea i Estats Units. Bueno, és el que jo dic, que el cine coreà últimament està bastant de moda. Ja fa, bueno, quan te dic últimament, te parlo del canvi de segle, del 2000 cap aquí. Jo últimament, potser fa un any o dos, estic veient bastant de cinema coreà i descobreixes que tenen tot tipus d'arc tan dramàtic com d'acció, com thrillers, o sigui, han anat fent durant els últims 20 i pico d'anys un cine molt variat, i la veritat és que està molt bé. De fet, un director coreà va guanyar l'Oscar a millor pel·lícula fa un parell d'anys en Paràsitos. És una pel·li, doncs, que és aquest estil coreà de fer pel·lis, no? I aquesta, doncs, és semblant. El que passa és que també té una part, en certa manera, romàntica, encara que és un drama,
amb el tema de que hi ha dos personatges, i la història és que hi ha dos personatges, un nen i una nena, quan són petits són amics de l'infància i tenen una forta connexió entre els dos, i un dels dos, que és ella, emigra a la família a Canadà i llavors es perden aquest contacte. No? I uns anys després, quan ella està estudiant teatre a Nova York, ells se troben a través d'online, se connecten i passen una setmana junts. No? I en certa manera serà com el reflex de que han sigut les vides d'ells dos des de que són petits fins ara. No? En certa manera hi ha com una relació o ja no dic una relació d'amor, però sí que hi ha algo entre ells dos. No? I antes suposo que definiran el que és en aquella setmana, durant aquella setmana. No? Que, quins anhels tenen del passat o de la seva infància o què ha passat en la seva vida fins ara, fins que es troben, i el que volen fer o el que pensen que volen ser les seves vides. No? I jo crec que podrà estar bé. Si t'agrada aquest tipus de pel·lis, ja no inclús que no siguin coreanes, sinó americanes, no? Que siguin drames d'aquest de, ostres, se troben dues persones que fa anys que no es veuen, no? Però en Corea. Jo crec que està bé per a la gent que li agrada aquest tipus de cine coreà dramàtic, diguem-ho així. També és una pel·lícula que, bueno, té l'empresa A24, no sé si sí. En anglès, no? Sí, A24. Sí. I bueno, que ha produït pel·lícules com Lady Bird, no? O Hereditari, potser per això també s'espera sí. Que... No? Per... Tinc un punt, vols dir? Tinc un punt així... No dic fantasiós, però tinc un punt diferent a lo habitual. Que estigui al nivell, no?, d'aquestes pel·lícules. Sí, però serà una mica... Jo crec que entenc que serà una mica diferent a lo que, clar, Hereditari... Vull dir, l'has vist a Hereditari? Sí, l'he vist. És un altre rotllo, totalment. Claro, eh? És que és, saps? És allò, una cosa una mica estranya, que a mi m'encanta, però és estrany, és diferent, és més un altre gènere, no? I això serà més, entenc jo, personal, íntim, més dramàtic, sí. Més... Que potser vés a saber, perquè a 24 igual t'agarra i te trau algun punt que tu no saps. És que és allò, però saps? Això també ho volia comentar, és un altre punt molt, molt diferent, no? De clar, passar, vull dir, per exemple, sí. Lady Bird, no? Que sí, també parlava, potser s'aproparia més, tampoc no s'apropa perquè és com més alternativa. Sí. Després, Hereditari, que és terror sí. Completament, sí, sí. Thriller, estil, i ara sí. Aquí, no? Una comèdia romàntica. Sí. Vull dir, però sí que és cert que segueix la línia, no?, de que les pel·lícules solen tenir èxit. Sí, sí, són productores. Aquesta, per exemple, A24, i també ja ha passat més cap al terror, la Blumhouse, són productores que s'han basat en aquest tipus de cine per a tindre èxit. No? I la veritat és que A24 habitualment és sinònim de qualitat. Entonces, per això et dic, a vegades els productores també volen ampliar una mica el ventall, no, dir, no quedar-nos només en la terror o el thriller o temes sobrenaturals, i anem també a tocar temes més personals, més íntims, més dramàtics. O sigui que hi ha la gent que li agrada aquest tipus de cine, que la vagi a veure, sense prejudicis de tipus racial, perquè molta gent diu, ai, cine asiàtic. No, bueno, però avui si en la pel·li dia... és bona, la pel·li és bona. Avui en dia no, està triomfant bastant. No, Netflix, per exemple, està triomfant molt. Per exemple, el Juego del Calamar també, sèrie... va pegar molt fort. Sí, sí, sí. El Juego del Calamar s'espera una segona temporada també, a veure què fan, perquè a vegades, saps allò, te queda molt bé, no clar. Sé si cal tocar-ho més. Exacte. Però... No ho sé, a veure què fan, veure... però on han anat fent, eh? Vull dir, el producte coreà, per exemple, està bastant de moda, sí, sí i tot. Bueno, esperem que A24 no ens falli. No. I, bueno, anem a posar el tràiler. Ok. Hay una palabra en coreano. Iñon. Significa providencia. O destino. ¿Y tú crees en eso? Solo es algo que dicen los coreanos para seducir a alguien. Es una buena historia. Amores de la niñez que se reencuentran 20 años después y descubren que son almas gemelas. Y yo sería el malvado marido americano que se interpone en el camino del destino. Cállate. Solo es el niño que tuve en la cabeza durante mucho tiempo. Y lo he echado de menos. ¿Y él a ti? ¡Jason! Vaya, eres tú. Qué fuerte, qué fuerte es qué esto. Qué fuerte. Not really sure how to feel about it, son, and the way you move. We
makes me feel like me gusta esto. ¿El qué? Estar aquí. Hablar contigo. Este chico ha volado 13 horas para estar aquí. No voy a decirte si puedes verlo o no. Si no te hubieras ido nunca de Seúl, ¿crees que te habría buscado? Bueno, i continuem en una passem de drames, sí, a parlar de totalment comèdia. Sí, sí, sí. És el que aquí al districte som especials en comèdies franceses. És veritat que és francesa. És el tipus de comèdia francesa sempre que hi ha una a la cartellera acostumem a parlar-ne. No sé si veu malament, però acostumem a parlar-ne. D'esta no en podem parlar molt perquè no l'han vista. Sí que és veritat que a la pàgina que mirem nosaltres té pocs vots i no podem fiar-me massa de la nota que diu aquí. I és una típica comèdia francesa. Té una cosa molt bona, que dura menys d'una hora i mitja. Jo tot això, que les comèdies durin una hora i mitja, m'encanta, perquè se concentra tot en una hora i mitja i va bé. És el temps ideal. És el temps perfecte per una comèdia, inclús per un drama, també, una hora i mitja, 100 minuts com a molt. Més no, perquè antes ja el drama és acabar la pel·lícula, saps? Però, bueno, és una comèdia d'estes d'enredo, de situació, que hi ha dos personatges, en aquest cas un que es diu Greg, que li promet a la seva parella que no la mentirà més, i llavors, bàsicament, decideix proposar-li matrimoni a la Flor, però vol presentar-li la família, no sap si la família arruïnarà la seva relació, i és pues, una mica aquest tipus de pel·lícula d'enredo, de gags, és el típic gag curt, xistes acudits, i que falta que vos agrada aquest tipus de cine, clar. Si vos agrada aquest tipus de cine francès d'humor, doncs segurament vos agrada. No és, per exemple, Intocable, que allò és més un drama, encara que té punts d'humor, però és més un drama. Això és una comedieta lleugera, que diem nosaltres. És més humor absurd, pot ser? Perquè, bueno, hi ha el títol, no? Suegros de alquiler, no? Sí. És com... Ja veus una miqueta per on tenien los tiros. I és més, diguem-ho així, buscar com ell, és el que diem de la sinopsis, no? Com ell, diguem, no sap si presentar-li sus pares, el que fa és buscar-se uns pares, per això diu suegros d'alquiler, perquè se busca com a dos sogres que no són els seus sogres, per a intentar no fastidiar el tema de la relació amb ella, no? Amb la seva parella. Però, bueno, serà aquest tipus de pel·li francesa, comèdia d'enredo, que, no sé, ara me ve una al cap, però no me recordo com se diu, que estava molt bé perquè era el Daniel Auteuil, crec que es dia, i tenia dos o tres parts que han fet a la televisió, que es diu això, Dios mío, ¿qué te hemos hecho?, crec que es diu una, i la següent part. I era com que ells tenien com a filles, tres filles, casaven en tres xics, però de diferents espais. Un era jueu, l'altre era negre, l'altre no sé què. I, clar, ells eren, saps, burgesos totals i no els agradaven els novis de les xiques. És aquest tipus d'humor, saps, francès, d'aquest estil. Jo crec que pot estar bé. Pot ser del tipus d'humor, no? No és humor absurd al nivell Scary Movie, no? Però tampoc és com Intocable, com tu bé has dit. No, és més una cosa intermitja, tirant a absurda, perquè els gags, evidentment, els acudits giren així una mica absurds. Però hi ha molta gent, o hi ha gent, que li agrada aquest tipus d'humor francès, sobretot, és el que diem, remarquem francès, perquè ells tenen un tipus d'humor una mica especial, també. A mi m'ha sobtat una cosa al veure el tràiler, i és que he vist a Gerard Jugnot, que és l'actor que feia de professor a los chicos del coro, i se me fa raro veure en aquest tipus de pel·lícula. Però bueno, aquests actors ja ho tenen, que al ser més polifacètics els veus a tot arreu i se te fa raro. Suposo que millor per ell, també. Perquè, clar, és el que diem, no encasillar-se a un tipus de paper i fer tot tipus de paper. Però, bueno, tenen molt bons actors. Els francesos tenen molt bons actors, els espanyols també, evidentment, però els actors francesos d'humor, de comèdia, acostumen a ser molt bons, la veritat. Bueno, doncs anem a veure el tràiler, així la gent sabrà del que parlem. ¿Queréis ser mis testigos? No. Soy la mujer más feliz del mundo. ¿Seguro que quieres casarte? Elaboró una coartada para que tu padre pudiera tener un amante. La verdad es que se le fue de las manos. Bueno.
Mis suegros quieren que mis padres estén en la boda. ¡Qué mierda! El problema no soy yo, es el corrupto de tu padre. ¡Hijo mío! Yo no soy el problema, es la psicópata de tu madre. ¡Me va a matar! ¿Y si creamos una familia falsa? Padres falsos, como hicimos con Francis Lalanne. Ni hablar, eso se acabó y punto. No me creo que estemos aquí, pero es imposible. Nunca hemos llegado tan lejos. Yo me encargo. Será pan comido. ¡Oh, Marlene! ¡Ayúdame, haz algo! ¡Mi capa! Este día va a ser memorable. Deseo que seáis un modelo de felicidad y fidelidad, como tu madre. Bueno, Jordi, ja arribem al final de, sí, de la secció. Secció. Només mos queda comentar una cosa que els interessa, no?, la gent de les Terres de l'Ebre, sí, en general. Explica'm. En general, home... Bueno, a veure, general... que pugui arribar a Tortosa. Sí, clar. A la biblioteca, exactament. Sí, exactament, a la biblioteca de Tortosa. Comencem ara a final de novembre, el 30 de novembre, a les 7 de la tarda. Comencem una espècie de grup debat sobre cine, que podrà participar tothom que hi vingui. Habitualment, la primera vegada, doncs, si som uns quants, parlarem una mica del grup, de com volem fer l'activitat, i després parlarem, en aquest cas, de Casablanca, perquè és la meva pel·lícula preferida, i he elegit aquesta pel·lícula, i a part perquè tocarem molt de cine clàssic, segurament, en aquest grup. Llavors, és un grup que es reunirà una vegada al mes, qui vulgui, pot vindre qui vulgui, a parlar de cinema, l'únic que haurà d'haver vist la pel·lícula abans, claro, a l'agenda cultural de l'Ajuntament de Tortosa sortirà i posarem el títol allí de la pel·lícula per saber quina pel·lícula és. Però bueno, parlarem de la pel·lícula, donarem detalls, donarem anècdotes, buscarem material i una mica intentarem que la gent que vingui, evidentment, i ha vist la pel·lícula, els agrada, doncs que ens comenti la seva opinió sobre la pel·lícula. Doncs bueno, esperem que hi participi, sí, molta gent, moltes gràcies. T'espero, sí, sí, jo primer m'he de mirar la pel·li, eh? Ja, vale. Ja ho sé, m'estiraràs de les orelles, sí, jo te demano no perdó, però me la miraré i intentaré venir a veure, així parlem també fora de càmeres de cine. Moltes gràcies, Jordi. I nosaltres continuem al districte perquè ara sí coneixeran a la nostra nova col·laboradora. I ara sí, per fi coneixem a la nostra nova col·laboradora, Doina Guerta, que ens porta a la nova secció de Psicologia. L'han batejat Trencar amb el tabú, un espai en què Doina ens mostrarà la importància que té parlar de la salut mental. Què tal, Doina? Com va? Bon dia, moltíssimes gràcies. Supercontenta d'estar aquí i en aquest nou projecte que portem. Mm-hmm. Bueno, anem a parlar una miqueteta primer de com s'afronta avui en dia la psicologia en general. Continua sent un tabú parlar de la salut mental? Sí i no. Clar, vivim com un moment que venim de la Covid i crec que allò va ser un punt d'inflexió per a totes les persones en què va posar-se sobre la taula la importància de la salut mental, com ens afecta. I sobretot ara estem com en este boom de que moltíssimes persones també estan veient les conseqüències que potser en aquell moment no se'n van donar compte. Tot i així, pues, hi ha molts d'estigmes, igualment hi ha molts de prejudicis i ens costa molt compartir amb les persones de que bueno, pues avui tinc la sessió amb la psicòloga, vull dir, tal com per anar al fisio, ningú té cap problema, per a dir que avui tens la sessió, potser sí que encara veiem que ens fa por perquè pensem que potser ens diran pues, que estem boges o que som una persona dèbil i que no podem soles. Encara hi ha molts estigmes i estereotips en quant a les persones que van a una sessió de psicologia o al psiquiatre i, clar, això fa que dificulte poder demanar ajuda, per exemple. Clar, demanar ajuda ho hauria de fer tothom, no? Tothom hauria d'anar al psicòleg en si. Bueno, aquí has fet una pregunta que és peliaguda. Segons a qui preguntes, te dirà una resposta diferent. Jo crec que no tothom hauria d'anar al psicòleg, igual que no tothom necessita anar al fisio. Potser si vas al fisio i et fan un massatge, pues, sortiràs la mar de contenta, i si vas a una psicòloga, pues, també. Però tampoc no podem caure en que tothom ho necessita de forma obligada. Sí que hi ha molts de beneficis d'anar a la psicòloga, de que et coneixes més, saps millor quines necessitats tens, coneixes més les teves emocions, saps per a què funcionen, en quin moment pot ser pues, perquè tinc por, no? Pues, perquè me protegeix d'algo i m'està passant alguna cosa, o puc trencar en creences,
que estan enquistades en els meus pensaments i allò fa i m'impedeix que jo pugui pues, tindre un benestar emocional. Per tant, sí que en el moment que et dubtes, si necessites anar, és molt probable que et vagi bé començar i agafar el telèfon i demanar l'ajuda. Justament et volia preguntar, no? En quin moment hem de dir, venga, és que hauria d'anar al psicòleg? Sí, a mi fa gràcia perquè és això, no? Si ho has pensat, per algú serà, no? Perquè sí que és veritat que cada vegada tenim més informació. I jo sempre explico que els canvis és una cosa que ens pot ajudar molt, no? Jo, per exemple, pues, he estat bé, no? He anat fent les coses que m'agraden, he quedat amb les meves amigues, amb els meus familiars, jo he tingut, pues, he anat fent les meves activitats de forma quotidiana. Però de cop arriba un dia que estic molt cansada, que potser veure les amigues ja no em fa tanta il·lusió, anar cada dia a treballar se'm fa més pesat, tinc insomni de vegades, la meva relació amb el menjar pot ser canviat. Pues totes aquestes coses, com molt quotidianes, poden ser un signe d'alerta molt important, perquè és algo que passa en el dia a dia i en el moment que notes que canvies, que estàs més irritable, que no pots fer les coses de forma habitual, per exemple, podria ser un moment en què agafem el telèfon i parlem amb algú i preguntem. Parles de tots aquests signes d'alerta, no? Hi ha alguna edat que els té més? Vull dir, hi ha alguna edat que sol demanar ajuda en si més constant, més freqüentment al psicòleg? Clar, a causa dels estereotips que hem comentat, sí que és veritat que ara el perfil que va més al psicòleg són sobretot les dones i les persones joves. Les dones, perquè hem estat socialitzades en expressar més els nostres sentiments, en poder parlar més de com ens sentim, i les persones joves, perquè ara mateix estem observant com la nostra generació i les més petites estan prenent més consciència que és molt important la salut mental i que és una cosa que t'impedeix poder desenvolupar els teus projectes o tindre aquest benestar emocional que és bàsic, no? En el cas, bueno, l'altre podríem dir sector d'edat que no afecta, bueno, que no afecta el, tot el que has dit, serien homes, no?, més adults. Per què, no?, aquestes persones no solen demanar tanta ajuda? És realment perquè no la necessiten o realment la necessiten però ja, no?, com bé se ve diu a la, sí, la secció, un tabú? Sí, la necessitem moltíssim, igual que totes les persones. Simplement és veritat que per tal com ens eduquen, ens impedeix demanar l'ajuda més fàcilment. No? Els homes, per com han estat socialitzats, no fiquen en el centre el seu benestar. Moltes vegades viuen, pues, de cara als demés, o si pensen en ells, no pensen en aquestes coses bàsiques com anar al metge o com anar al psicòleg. I les dades sí que demostren que són les persones que més se suïciden. Per tant, està claríssim que necessiten també aquest acompanyament, se mereixen aquest amor i aquest espai personal on poder parlar de lo que sents i de trencar tots aquests estereotips i aquestes falses creences en quan, des de que ens han educat, no? Des de que els homes no ploren, bueno, pues això és de dèbils, no? La debilitat és una cosa que tothom, no?, i vol intentar ser el més fort o la més forta i això és una dificultat. Aquest estereotip, no?, de, bueno, arquetip d'home, no?, de més tradicional, que diuen. Sí, exacte. Actualment, creus que les noves generacions podrien arribar a revertir-lo o aquest model continuarà encara més anys? Uf, que difícil. A veure, tampoc no em vull posar supercatastròfica, però sí que també, pues, després de l'auge del feminisme, no?, de totes les mesures d'igualtat que s'han anat implementant, sempre surt la contra. No? Així que sí que ens trobem per una part, una part dels homes que estan, pues, reivindicant aquest model tradicional com a resposta a tota la, no sé, la igualtat, no?, que estem aconseguint, encara que falta moltíssim. Però sí que també hi ha molts homes que, bueno, no?, utilitzen les paraules de noves masculinitats simplement per dir que trenquem amb aquestes imposicions, no?, que hi ha noves maneres o altres de ser home que són molt més saludables, en què tu ets igual d'home i et sents igual de bé en la tua masculinitat, simplement que, pues, això, no?, pues, te poses en el centre, estes cures, este benestar emocional, també veus les teves persones com a iguals, no?, no sempre des d'este punt de diferència. Així que sí que crec que hi ha molts homes que estan lluitant per presentar un altre nou model d'home, que és molt important, perquè, bueno, totes volem la igualtat i això està clar que ens agraden molt més aquells homes que ens demostren que ells també pensen que les coses potser fins ara no s'estaven fent bé i es poden fer diferent i millor. Per, no, formar part d'aquest nou arquetip de masculinitat, una manera que es pot fer és demanar ajuda.
En el cas, una manera de demanar ajuda potser és a través d'Ocell de Foc. Mm-hmm. Quin és el paper que hi jugueu? Ocell de Foc ens han donat com l'encàrrec, així principal, de lluitar contra l'estigma de salut mental, sobretot en la població jove, de 16 a 30 anys, i també ens han demanat que ho féssim d'esta part més comunitària, no? D'esta forma col·lectiva. Els serveis de salut ja existeixen i nosaltres derivem quan cal, però nosaltres fem estos espais segurs on les persones joves puguen trobar aquell moment en què puguen parlar d'allò que els preocupa, posant el malestar emocional o el benestar emocional en el centre, no? I aleshores això ho fem des d'accions com més grupals i també sessions individualitzades. És a dir, un jove ens pot escriure per l'Instagram i dir necessito parlar, no estic molt bé, no? He detectat algun dels signes d'alerta que comentàvem i necessito algú que m'ajudi. I també creem espais segurs on parlar, com comentàvem, i crec que és interessant que sapien que pues, este mes de novembre, el 13, 14, 20 i 21, aquí a Tortosa, a l'edifici Jove Lo Carrilet, començaran estos espais, que també es diu Trencar amb el tabú, uh-huh. I d'aquí una mica tota la fusió, i seran uns espais per a persones que conviuen amb algun malestar emocional o han conviscut, i poder parlar, no?, com ha afectat això a la nostra identitat, què significa, no?, tenir un diagnòstic o viure amb un malestar emocional, i com puc contar aquesta història perquè després ajudi a altres persones, per a animar i motivar a dir, mira, és que a mi em va anar bé demanar ajuda, no viure això sol ni sola. Llavors, com ho puc explicar per a trencar aquests estereotips? També és interessant perquè m'explicaves que des d'Ocell de Foc el que feu també és derivar les persones al servei que li és més adient, no sé si ho estic dient bé. Sí. Per exemple, una persona, no?, que és, no invento, de Masdenverge, no? Enviar-lo, no?, a un centre que es pugui desplaçar i que pugui, no?, pugui arribar a fer-hi sessions, no? Clar, el bo del treball comunitari és que nosaltres intentem, per suposo, sempre se mos escapa, però saber tots els serveis i recursos que hi ha a les Terres de l'Ebre, a qui et pots dirigir, quina és la persona directa que pots contactar o t'acompanyem directament. I sí que Ocell de Foc, com estem a les quatre comarques, també intentem desplaçar-nos al costat de la persona jove, perquè és veritat que són persones joves, potser encara no tenen el carnet de conduir, mm-hmm. o és molt més difícil, i també pot ser per via online. Així que sí, nosaltres amb l'acompanyament el que volem primer és detectar quins són els objectius que fa o que li agradaria en aquell mm-hmm. moment millorar, i a partir d'allà pues, apropar-los als serveis que siguin més adients. També per aproximar-vos als joves teniu, bueno, les xarxes socials, teniu Instagram, no? Sí, i sí, també sí. Aneu penjant posts informatius, no? Per exemple, ara està sortint a la pantalla un post sobre la depressió que vau penjar fa poc. Sí, m'agrada molt perquè ara en els últims temps s'ha canviat, no? Ara ja no són les TIC, sinó són les TRIC, que són les tecnologies de relació. És a dir, les xarxes socials ara mateix són una via més de relacionar-nos, i per això creiem que és superimportant estar allí presents, anar explicant què fem, on ens poden trobar, de quines maneres, i també pues, una oportunitat per poder donar informació, no?, i trencar aquests estereotips. En aquest cas, se parla de la depressió, no?, i fins ara sempre es ficava una persona al llit, plorant, que no podia més, no?, pues, esta imatge. Però en realitat hi ha molta gent que va a treballar, que està en el nostre dia a dia, igualment conviu amb una depressió, i no ens imaginem com pot mostrar-la, no? I este cansament crònic, per exemple, és un signe que es veu molt en persones que conviuen amb una depressió o amb sintomatologia d'ansietat, perquè realment que el teu cap estigui tan actiu, constantment, pensant, te dona una fatiga, que realment, el que comentàvem al principi, que no vols veure ni les teves amigues, que dius que és lo bàsic, no mos queda energia. Clar, és una manera, no?, de que els joves agafem, no?, el mòbil i entenguem el que ens passa, no? Per exemple, ha passat molt en en el tema de l'educació sexual, que molts joves, no?, a través d'internet s'eduquen, no? En la psicologia, per tant, podria passar, no?, d'una manera semblant. Sí. Estem en un moment dolcet i perillós a la vegada, no? En el tema de les xarxes hi ha moltíssima gent que comparteix la informació que sap, moltes psicòlogues, molts psiquiatres, per allí divulguen i donen informació molt important. El que hem de recordar és que mai substitueix una intervenció, és a dir, no et pots autodiagnosticar perquè has fet un test per internet o clar, perquè has vist un carrusel de 10 posts. Allò et pot ajudar a dir, me sento identificada en això, potser necessito ajuda, i potser una persona, una psicòloga que tingui un màster en això, pues, me podria ajudar millor.
però no, no hem de caure en que ja sé el meu trauma, no. Ja sé que és que ja... L'objectiu, no, claro, és que tu arribes a demanar ajuda si et sents identificat en aquestes coses que pengeu, no? Per, en el cas del tema de la depressió, no? De, sí. Me sento molt cansat, no? I llavors penses, ostres, doncs potser podria tenir-ho, no? Però l'important jo crec que és arribar, no?, a demanar ajuda, arribar al psicòleg, no? O sensibilitzar-nos. També una cosa que crec que les xarxes socials ens ajuden molt és en conèixer com se mostra en aquest cas i on des no jutjar tant a les persones perquè les veiem que pues, no volen quedar amb nosaltres, no? Una persona que tota la vida li hem dit de quedar i ara ja no vol, ens podem pensar, ui, pues ja no li caic bé o ja no sé què. I en canvi potser podem pensar, li preguntaré si està bé, com és que porta un temps que no vol quedar amb mi, no? O una persona, pues ara no, que es parla molt dels TDAHs, de les neurodiversitats, no? Pues potser tu el llegis sobre això, de cop una persona et diu, ai, pues convisca amb això, no? I tu t'és molt més fàcil actuar i no fer judicis erronis, no? També. Aleshores, tota la informació és benvinguda per això, perquè ens ajuda a conviure millor. Que això també, la part col·lectiva, crec que des d'Ocell de Foc i jo personalment crec que és la que no hem d'oblidar mai. És a dir, les persones som un tot i anar al psicòleg és una cosa que faré jo sola amb una altra persona, però després buscar aquests espais grupals on poder compartir el meu malestar o el meu benestar o totes aquelles bones, coses bones que em passen, jo animo a que tothom ho faigui perquè és una de les coses que ens farà apropar-nos a aquest benestar emocional, perquè si no, pues, serà molt més difícil. Aquesta càrrega individual de jo tindré que estar bé sola, pues, també és injust, considero. Parlaves també d'Ocell de Foc, no? Bueno, jo us vaig vindre a visitar un dia per un tema de l'informatiu. Sou un equip de 4 persones molt entregat. Sí, sí, ho intentem. La veritat és que és un repte molt xulo el que ens ha tocat. Ocell de Foc s'ha impulsat a tota Catalunya i nosaltres estem en concret aquí a Terres de l'Ebre. I com parlàvem molt del tema grupal, no? Ja de base la subvenció s'ha demanat que 4 entitats del territori col·laboren. És a dir, no són persones que des de casa ja, sí. Vol dir, ja ha vingut este repte, no? Però a la vegada mos fa replicar el que volem, el treball en xarxa. I aquí estem, doncs, Fundació Gentis, que també treballen a nivell Catalunya i en concret a Amposta els tenim, està la meva companya Neus, després està la cooperativa Terra amb el meu company Òscar, que ells també fan una... ja d'abans ja treballaven amb persones amb discapacitat, amb algun... un trastorn mental, i llavors les ajudaven a la inserció laboral. Després estem aquí a Tortosa, Ruben del Blanquerna, que també té una llarga trajectòria, i jo des d'Atzavara. I bueno, si som un equip que ens agrada el tema que ens ha tocat treballar i impulsar, des de l'activisme, des d'allà dels nostres espais i els treballàvem, i bueno, animem a que tomen el contacte perquè ens agrada treballar en xarxa i dos persones fan més que una sempre. És que a més, quan vaig venir, justament a tu t'ho vaig comentar, no? Jo tu et veig a tot arreu, no? Sí. A Atzavara, a Reus, també a Ocell de Foc, de sobte també et veig a una concentració feminista, no? Sí. Clar, en el teu cas, però tot té a veure d'alguna manera potser en la psicologia, no? Potser d'aquí té bé el fet de, vinga, vaig a estudiar, clar, neuropsicologia. Sí, tinc màster en neuropsicologia i soc psicòloga general sanitària, que és la que em permet poder fer teràpia. La veritat és que no, he d'agrair a la psicologia que m'hagi apropat en aquest món social i a veure que no és només la meva responsabilitat o de la persona la qual li passen certes coses, no? Per això la campanya que fem és no és culpa meva perquè no és teua individual mai. Vull dir, tot el que ens passa és per un conjunt de coses, les experiències que han viscut, el moment històric que vivim, no? És que sempre parlem de la Covid, però és que no podem oblidar-ho. I jo personalment vaig començar en la psicologia perquè vaig fer un treball de, bueno, que fas a segon de batxillerat, que en concret era la comunicació no verbal. I el màxim investigador, que és el Paul Ekman, era psicòleg. I jo vaig dir, ai, doncs jo vull fer el que fa ell. I d'allí em vaig posar. I gràcies a la universitat, ja poder marxar de casa, és quan vaig conèixer, doncs, tot el tema dels feminismes, l'antiracisme, tot el món social. I em va ajudar molt, no?, a poder treure't aquesta culpa. La culpa és una cosa que, sobretot a les societats cristianes, doncs, arrastrem molt. I crec que és una cosa a treballar i desvincular-ho de no, la nostra persona ens pot ajudar. Per això comento que el part de compartir i veure que tu i jo podem pensar coses similars, de cop te dona una calma i dius, ai, doncs no estic sola.
Bueno, mos quedem en esta frase que has dit ja al final. Moltes gràcies, Doina. Bueno, mos veiem més vegades aquí al districte. T'esperem en una nova secció. Ja aprofundirem més temes. Avui ha sigut, no, una secció per anar obrint esta secció. Que mos pregunten, obrirà, que mos donen temes. Exacte. Per Instagram. Que també que hi hagi participació, no, per Instagram, no, a través d'Ocell de Foc i també a través de Canal 21. La gent pot comentar i donar idees bueno, i explicar també problemes, no? Ah, pues sí, sí. També estaria interessant. Podem crear-ho conjuntament. Bueno, m'acomiado de tu. Moltes gràcies per venir al districte. Gràcies. I també acomiadem este districte i recordem per totes aquelles persones que estiguen passant per un mal moment, trencam el tabú i demana ajuda.